però parlem de tradició pesquera, de tradició rumbera, i ara volem parlar de tradició pel que fa al teixit amb cotó. Tenim amb nosaltres preparat ja el Roger Font de Canal Terres de l'Ebre. Roger, molt bon dia, perquè ens expliquis de la mà d'una teixidora com utilitzar aquest producte, diríem, que és històric al Delta de l'Ebre. Exacte, Clara. Fa 50 anys que no es cultivava i ara fa 4 anys ella, gràcies a que anant a comprar li regalessin una flor com aquestes, de cotó, com podeu veure aquí, li va néixer l'interès per cultivar-lo i per a crear amb el cotó, i d'aquí que la tenim aquí, la Pilar. Pilar, molt bon dia. Ara mateix estàs filant, no? Sí, estic fent fil del cotó. Explica'ns com va ser això que et regalessin una flor i et desperta l'interès per tot aquest món. Bueno, fa uns 50 anys, com has dit, s'hi cultivava el cotó. Jo recordo de menuda, recordo els camps de cotó aquí a Sant Jaume. I em va regalar aquell vi la flor i a mi, bueno, allò... Però jo no veia més allà de la flor. El fet va ser que jo dic, me va fer il·lusió, però jo no veig més allà de la flor. I al intentar mirar què hi havia detrás vaig veure que era un món desconegut, perquè vull dir, la gent fila llana, però el cotó, volen fomentar el cotó, però no se sap d'on surt. Ets l'única filadora de cotó i productora de cotó ara mateix que hi ha al Delta de l'Ebre. Si et sembla, et demanaré que deixem un moment de filar-lo, perquè vull que ensenyem com és aquesta planta i quin procés s'ha de seguir, perquè no és tan fàcil com plantar una llavor i que tinguem el cotó ja a punt per afilar-lo, sinó que s'han de traure primer les llavors. Explica'ns en què consisteix tot aquest procés. Però bé, això és la flor del cotó. Llavors, que es farem esta mateixa. Hi ha de diversos colors, eh? Sí. Aquí al Delta només se'n cultivava de blanc, però jo he recuperat, bé, he anat arroplegant llavors, i n'hi ha de marron, este és verd, que aquí es veu la fibra. El marron, diferents tonalitats, crec que muta, perquè l'any passat ne tenia alguna tonalitat, ja avui en guany n'hi tinc diferents. Finalment el que s'ha de fer és traure aquestes llavors, que podem veure. Són molt petites i una mica complicades de traure. Sí, en una flor blanca hi ha 40 i pico de llavors. Cada llavor és un arbre. Cada llavor és un arbust. I un arbust pot fer estar 100 flors de cotó, imagina't. Déu-n'hi-do. Quants en tens plantats aquí fora? Perquè aquí al costat d'aquest local hi ha una plantació que intentarem després poder-hi anar. Doncs no ho sé, igual hi ha 100 i pico de plantes. Veus? És tan simple com collir la flor, traure la llavor i ja pots fer el fil. Vull dir, no hi ha res més. És de rentar-lo, ni cardar-lo, ni... Pilar, durant tots aquests 4 anys on tu has après a filar el cotó, a descobrir, a indagar en aquest món, també has estat a fires. Si et sembla, anem a veure més productes que es poden fer amb el cotó. Aquí, per exemple, hi ha... Què diríem que és això, teixits que tu has filat amb el cotó? A partir del cotó marrón, el fil fet fil en la filadora, en la filosa, això és cotó marrón. Aquest és... fil blanc i marrón, combinat. Hi ha diverses... Este és molt curiós. Este és, ho vaig fer-lo l'any passat, i és una flor de cotó blanc. Mira, és este així, una flor de cotó blanc, una flor de cotó marró i una altra flor de cotó marró. La meitat de fibra a les flors marrons que al blanc. Enguany ho tornaré a fer més... Aquí podem veure aquest exemple. L'han vist al començament filant amb aquesta màquina, però com vas començar tu filant el cotó? Molt diferent a fer-ho amb aquesta màquina, que no sé si és més complicat o no. Podem fer alguna demostració per poder veure? És més complicat. Com es diu aquest aparell? És un fus. El cotó, primerament, tot el filat, se feia en fus. El que hi havia de fusta i en pedra. Primer es feien en pedra parar, perquè necessiten contrapès. Necessites una fusta i un contrapès. I este és el fus que em vaig començar a fer jo. Per començar, perquè primer, abans de comprar-me la màquina, havia de... per provar-ho. Pilar, tu anaves a moltíssimes fires i ha nascut l'interès a molta gent de Catalunya en conèixer aquest món del cotó. Sí. Jo he sigut la gent la que vaig començar a fer demostracions a fires. I ara la mateixa gent em feia, nosaltres volem vindre a veure el que fas, volem vindre a veure les plantes. I, de veritat, estan molts instituts tèxtils interessats en el que faig. I, no sé, és que a mi m'agrada molt el cotó. Puc intentar fer el que estàs fent? És molt complicat o què?
Home, una mica, si vols provar-ho. A veure, m'aguantes el micro i jo agafaré el fust per a veure si me'n surto. Què passa? Que has de controlar. Necessites... Quina és la tècnica? La tècnica? Doncs necessites tres ulls, mira. Complicat, això. Necessites controlar. Aquí dalt... Ai, ai. A veure... Mira, has d'anar donant d'aquí dalt, però has de controlar, perquè si para... Vull dir, de mirar dalt i baix, si para de girar, què farà? Se gira al revés i es trenca. Doncs mira, si et sembla, aguanta'm el micro, així s'acomiadarem filant el cotó. I si vols, si et sembla, mentre explica-li a la Clara, la presentadora del programa, on es poden trobar les xarxes socials, no? A quins llocs de xarxes socials? Però bueno, em podeu trobar al Facebook, a Pilar Girbés, tot motxilles, i a l'Instagram, tot motxilles, també. Allí ho gires al revés, t'has de trencar. Sempre has de girar cap al mateix. A veure, cap a quina banda? Que és una mica complicat. Roger, m'ho apunto, Tot motxilles, ha dit, Jo ho tinc. Sempre has de girar cap a la mateixa. Tu t'ho has apuntat o no? Sí, tot motxilles. Això, ho has buscat a Instagram i al Facebook i tot això. A tot arreu. Una abraçada molt forta al Roger.